Bon dia, una setmana més volem estar a prop teu. Creieu que ha arribat al final la feina per tota la vida? Creieu que és possible tornar a començar? I tant que sí, Cuca! Avui parlarem amb el Jordi Puig i la Marta Picat. Amb ells parlarem de que mai és massa tard per tornar a començar, com diu el Gerard Quintana. Atents a les seccions d'avui perquè aprendrem quins aliments afavoreixen la memòria de la mà de la nutricionista sabadellenca Anna Paret. A continuació tindrem el Marc de ProHàbits que ens dirà uns exercicis per contrarrestar els efectes negatius de les males postures que agafem davant les pantalles. Comença A prop teu! En els últims anys no ens cansem de veure titulars com que cada vegada hi ha menys lleialtat a l'empresa, poc sentiment de pertinença i molta predisposició a canviar de treball. El que sí sabem és que un 41% dels joves entre 16 i 24 anys està previst que canviïn de feina en els pròxims 6 mesos. Segons diferents estudis s'ha pogut comprovar que la raó principal és el sou. Segons l'enquesta de Sigma 2 pel diari El Mundo, un de cada 2 joves espanyols prefereixen estar al paro que ser infeliç a la feina. S'ha acabat la feina per tota la vida, Lali? Els joves ja no s'identifiquen amb les seves empreses, prioritzen l'oci personal per sobre de les seves feines. Què està passant? Falta responsabilitat? Sentiment de pertinença? Avui us presentem el Jordi Puig, entrenador i mentor empresarial, i a la Marta Picat, consultora de branding, que s'acompanyen avui a la nostra tertúlia. Bon dia i benvinguts a la Prop Teu. Moltes gràcies. El nostre primer programa oficial i on comencem la secció de l'expert. Quin motiu creieu vosaltres que pot ser la causa de tot això que comentàvem? Bueno, jo crec que cada vegada està havent-hi un canvi social, no? És a dir, les generacions com els nostres avis buscaven unes certes coses a la feina, com estabilitat, amb economia, i cada vegada tot això va canviant, és a dir, els joves busquen altres coses. Podem dir que vosaltres ho sabeu molt bé per experiència pròpia, no? Sí, hem fet canvis. Sí. Per exemple, jo als 20 anys vaig muntar una empresa, tot va començar amb 2 amics, teníem molt clar que el que volíem era aquesta independència econòmica, també aconseguir d'alguna forma aconseguir un gran projecte, tenir grans clients, i a mesura que vam anar evolucionant, dins meu van anar canviant les coses, i realment sentia que necessitava unes coses que no tenia molt clar què eren, i al final vaig decidir fer canvis, vaig decidir vendre'm aquesta empresa i començar altres projectes. Llavors, es pot dir que el motiu, la causa d'aquests canvis és una miqueta el voler projectes personals, per exemple? En el meu cas, suposo que hi ha molts casos, hi ha casos que hi ha gent que canvia per temes econòmics, altres per temes de motivació, altres per situacions familiars, personals, el que sigui. En el meu cas va ser per una veu interior, que em deia que necessitava fer un altre tipus de feina, un altre tipus de coses que em motivessin, no tornar a estar una miqueta motivat al 100% i fent allò que realment sents que has de fer. La Marta també ha fet una mica aquesta trencada amb la seva zona de confort, diríem, Marta? Sí, suposo que és zona de confort. Jo vaig estudiar una enginyeria quan era joveneta, som joves encara, però era més jove, aleshores, i vaig començar a treballar d'enginyera. I és cert que estant a la tele, treballava a la tele, i veia ja que altres, professions més creatives d'altres persones que treballaven a l'equip em cridaven més l'atenció. I de vegades sento això una mica com que has de seguir l'instint, i anar-te formant i anar-te redirigint cap allà i mira, al final vaig un màster, un postgrau, anar avançant cap a la banda més creativa i vaig acabar de directora creativa treballant en publicitat. També un dels motius pot ser perquè ara estan sortint noves feines que abans no existien, com bé estàs dient, cap on t'has decantat és una feina que quan vas començar a estudiar no hi havia aquesta opció, no? És una cosa que ha anat sortint amb el temps. Sí, i segurament vas descobrint, no sé, ens anem coneixent el nostre entorn, el que més ens agrada i a poc ens anem redirigint, d'alguna manera. També hem trencat amb aquesta filosofia antiga, per exemple, dels nostres pares o dels nostres avis, que clar, venien d'una guerra o una postguerra i treballaven i buscaven la feina per tota la vida. L'ideal
era comprar-se una caseta, comprar el cotxe i que la feina seria fins que... Era tenir la seguretat, no? Sí. Poder perquè havien passat aquestes etapes... Fins que es jubilaven no acabaven, no acabaven, i sempre es podien passar 40 o 50 anys treballant a la mateixa empresa. Però a més, Cuca, ja no estem parlant de que treballaven en la mateixa empresa, sinó que si es plantejaven canviar de feina era dins el mateix sector, o sigui, una persona que treballés, per exemple, a una peluqueria podia canviar de peluqueria però mai d'ofici, no? També he de dir que la tecnologia no estava tan avançada com avui en dia. Bueno, està claríssim, per això un dels motius, amb tanta tecnologia estan sortint moltes feines que poder gent que ara està estudiant, els nens que estan fent primària, clar, l'educació també va més cap a la creativitat d'un mateix, cap als estudis a ser creatius, innovadors. Per què? Perquè d'aquí uns anys, quan els hi toqui posar-se a treballar, no són coses que hagin pogut estudiar ara mateix, perquè no existeixen. Exacte. Com ho veieu vosaltres, tot aquests canvis i aquesta... Cap a on anem, Jordi? Qui ho sap, no? Però jo crec que està clar que el que és la tecnologia tindrà un impacte brutal, ho canviarà absolutament tot i segurament més encara. No, molt més. Encara no hi hem començat, jo crec, no? És a dir, ara amb les intel·ligències artificials, tot això acaba de començar ara, no? I jo crec que, no diuen ja d'enronen de dades, no? Que diuen seran un 40-50%, jo crec que serà molt més, no? És a dir, que realment hi haurà un canvi radical de tot i potser el canvi serà que constantment ens haurem d'estar formant, ens haurem d'estar aprenent, serà una forma diferent a la d'abans, no? Que abans potser ja tenies una posició i a partir d'aquí tot funcionava, no? Jo crec que ara és constantment... Molta gent a vegades també dient, no? Tot això si ho supleixen les màquines, no? O la intel·ligència artificial, de què treballarem? I jo penso, doncs treballarem preparant els programes, no? D'intel·ligència artificial o de què es treballarà, si tot ens estan suplint ja la tecnologia. Ara mateix no diuen que, per exemple, les persones que dissenyen prompt, no? Que són, com diguem, les frases que poses per la intel·ligència artificial, doncs ja estan cobrant molts diners, no? És una cosa que fa 2, 3, 4 anys enrere la logística, el sector de la logística també és un sector que, ja veiem que cada cop va més en alça, perquè els e-commerce, tot el que són online, està a l'ordre del dia. Clar, al final, en comptes de queixar-nos de la tecnologia ens està prenent la feina, doncs potser hem de començar a adaptar-nos i a treballar en temes més tecnològics. Això ens parla el Jordi, més que és el que més en sap, d'adaptació, no? És la paraula clau, no, Jordi? Adaptació. Sí, jo crec que les empreses aquí tenen un gran repte, no? I també les persones que treballem en empreses, doncs tots tenim un gran repte davant, el qual haurem d'anar veient com evoluciona, perquè no hi ha res escrit, no? Jo crec que de cara a les empreses sí que hi haurà de fer un canvi de transformació, és a dir, que hauran d'haver-hi empreses amb propòsit, és a dir, que realment tinguin un per què, no? És a dir, hi ha alguna que tingui un impacte social o amb el que seria l'entorn, i que també estiguin molt fonamentades en valors, no? Perquè sí que es veu que les noves generacions són elements que valoren molt, no? És a dir, no estan disposats a treballar o dedicar el seu temps a segons quins projectes. Per tant, per retenir el talent amb aquesta gent jove que diem, com retindrem el talent? Doncs potser creant dins de la mateixa empresa una filosofia de vida? Segurament. Com pot fer empreses tipus Google, no? Sí. Tipus aquestes empreses així, hi ha molts conceptes com capitalisme conscient, no? Que ja estan apareixent ja des de fa molt de temps, no? Que són empreses que ja funcionen amb un interès molt més social, no? D'un impacte a nivell amb les persones, amb el planeta, i això la gent també, al final estàs contribuint en un projecte que saps que les teves hores van més enllà que el jefe vagi amb un Ferrari. No? Ha d'anar lligat amb la teva essència, no? O sigui, el projecte és un projecte comú, no? Però que ha d'anar molt lligat amb el teu projecte personal. Al 100%. Clar, has de triar una miqueta la feina en funció de la filosofia d'empresa, perquè ja s'ha acabat el jefe i els treballadors. Clar, les empreses són més transversals, no? Avui en dia ja allò de que el jefe tingui el despatx propi allà separat de l'equip, no, ara s'intenta integrar tot molt més. I ha desaparegut la figura del jefe per aparèixer el líder, no? Possiblement. Sí. Jo suposo que depèn l'empresa, però estem allò en fase de transformació. I si parlem de marca personal, perquè estem parlant d'empreses molt grans, però si parlem d'empreses petites, la figura també comença a anar cap al freelance, a l'autònom. Veiem que la gent vol ser el seu propi jefe, i aquí entra molt la part de la marca personal, no, Marta? I aquí tenim molta feina per fer, que sí? Sí, seguint una mica amb això, amb els valors propis i el que a un li agrada, com es va perfeccionant el professional,
de vegades no troba a l'empresa tot allò que li acaba omplint i segueix evolucionant, i de vegades no troba a l'empresa privada aquell espai que s'acaba creant, un espai propi. I hi ha una mica un boom de professionals i gent que s'està formant molt i s'està preparant molt, especialitzant, que llencen els seus propis projectes. Així és. Però dins l'empresa jo també considero que no serà com abans d'un trabajo para toda la vida, allò de venga, sinó que ens haurem d'anar formant i especialitzant amb noves tecnologies, però també amb la part interna nostra que ens ajudi a anar portant i fer aquest match entre empresa i valors. Em comentàveu abans d'entrar que el vostre projecte és una mica acompanyar sobretot a persones que tinguin que començar aquest projecte, que no saben, perquè a vegades vas molt perdut. Sí, tu pots ser molt bo de lo teu, però clar, acompanyar aquesta marca personal va acompanyada de moltes coses més, no? Per on comencem? Quines eines són les que tenim que tenir clares a l'hora de crear la nostra marca personal? Nosaltres treballàvem fins ara, fins fa un cert temps, treballàvem molt amb les eines típiques de tota la vida. Anem a llançar un projecte, evidentment aquesta feina s'ha de fer, hem de veure quines necessitats hi ha, si jo les supleixo, amb què em puc diferenciar, què és el que no està oferint altra gent, igual que nosaltres, per trobar aquell forat al mercat. Una mica un començament seria un bon espai aquí. Que també et dic que moltes vegades ni la pròpia persona sap definir-se. Aquí és on... Perquè tu pots ajudar a buscar una marca personal amb algú quan té clar quina és la seva marca personal. Però jo crec que quan algú es fa el propòsit o va a un lloc on te l'ajudin a fer marca personal és perquè no et sap contestar. Exacte. Si no, ja més o menys te la vas creant tu, encara que sigui de manera inconscient, no? Sí, la marca personal sempre existeix, o sigui, sempre algú té una opinió sobre nosaltres, sempre deixem una marca. Encara que treballis amb una multinacional. Tothom, és que tothom, els pares, quan pensem en ells, pensem en una emoció que ens provoquen, un record, un amic, qualsevol persona, tots deixem aquesta petjada, això és una marca. Sí que es construeix de qualsevol manera, però és cert que amb aquesta part més formal de negoci ens oblidàvem més d'entrar amb la persona, amb quins bloquejos pot tenir a l'hora de llançar el projecte, perquè de vegades ho veiem molt clar, però potser hem sigut sempre assalariats i ostres, això ens va gran, no? Com es fa aquest pas? Està ple de reptes. De vegades és una idea però no connecta el cor, de vegades tenim frens inconscients i una mica intentem acompanyar en aquest sentit. Vergonya, no? Perquè normalment és, què pensaran, què diran... Inseguretat, perquè també una de les coses més complicades a l'hora de sortir d'aquesta zona de confort és que tenim por, no? Tenim inseguretat. Sí, hi ha molts casos que nosaltres mateixos ens limitem i no ens permetem segons quins somnis, no? Perquè hem tingut una programació durant molt de temps que ve dels nostres pares, dels nostres avis, que ningú ha fet amb mala fe, però la tenim allà, no? I el primer repte és trencar aquestes corazes, trencar aquest repte. Al final dir, plego de la feina perquè vaig a fer aquest projecte. Això pot ser un escàndol, no? Com plegues de la feina, que estàs assegurat, que estàs tranquil, la tranquil·litat, no? Que potser... Però pensa que nosaltres treballem tant amb el que seria amb persones, en aquest cas, que dius pleguen de la feina i comencen un projecte, altres emprenedors que ja funcionen, i amb empresaris que tenen empreses en funcionament i empreses grans, és que també es plantegen, perquè també són persones, han anat evolucionant i potser estan en un punt que diuen uau, no connecto jo ja amb això, i necessiten una transformació. Una adaptació, no? Perquè també és important, hem parlat d'adaptació, però també és molt important la il·lusió, no? La motivació. La motivació també és una eina que considero que, quan parlava l'Ali de retindre el talent, el teu equip has d'estar contínuament motivant-lo, no? Sí. I entres també a vegades amb un estrès, no? De dir, com es fa això? Com es pot motivar l'equip? Jo crec que aquí estem també, hi ha empreses que estan molt avançades, altres no tant, sobretot la petita empresa potser li costa més, perquè no hi ha departaments de recursos humans, hi ha gent que estudia tots aquests temes, però jo crec que la paraula és escoltant, perquè d'alguna manera a vegades venim d'un tipus d'empresa on és ordeno i mando, i el que hem d'aprendre més tots és escoltar, saber la situació de l'altra persona. Nosaltres, per exemple... Humanitzar-nos. Sí, nosaltres a vegades ho diem, portar aquest amor a l'empresa, és a dir, que d'alguna manera portar aquesta, que sigui
més humà tot plegat. Bueno, tot i que quan hi havia la figura, no? O les empreses que encara hi ha la figura del jefe, a vegades arribava a ser com un segon pare, no? Que era el que li podies demanar un favor o li demanaves, no? Ja era un tracte com més personal abans. Tot això també, per altra banda, ha desaparegut, però ho compensen altres... També existeix ara el becari, la figura del becari, que és una mica, jo ho comparo una mica amb la figura de l'aprendiz, no? De l'aprenent antigament, però sí que això ha comportat que la figura del becari porti com una mica la precarietat laboral, no? Els joves es queixen molt de que a vegades aquesta figura se'ls allarga massa en el temps, no? Com veieu que es podria afrontar tot això? Que es pogués compaginar l'aprenentatge amb el que els joves puguin tenir la motivació que necessiten? Bueno, perquè també et demanen experiències, llocs, clar. Fins que no tens l'experiència no pots tenir unes bones condicions, però si ningú et dona l'oportunitat de l'experiència, a vegades estàs com en un bucle, no? Al 100%. Jo, des del meu punt de vista, aviam, el primer és que estiguis en una feina que et motiva, no? Perquè a vegades també estem en feines que a vegades no surten del cor i surten del cap, no? Jo crec que aquesta és el principal ingredient que hauria d'haver-hi, no? Per altra banda, sí que s'hauria de regularitzar tot això, i entenc que hi ha moltes lleis, hi ha molts temes i molts interessos que això regularitzi, i després, sí que és veritat que si això es va prolongant, també al final tu també tens una decisió pròpia de poder dir, escolta'm, em monto el meu projecte propi amb marca personal o començo a iniciar nous canvis dintre un sistema que hi ha tot de coses que no m'agraden, no? És una petita revolució individual. Jo crec que també és un altre camí. M'agrada això de revolució individual, Sí, sí. També hem de tenir en compte que quan comença aquesta revolució individual no hi ha hores. I ara pensava jo, mentre estàveu dient això, quan deies la marca personal, no? La revolució individual aquesta, quin temps dura crear la teva pròpia marca personal? Quan és la durada? Imagina't, amb 40 anys dius, mira, ara em plantejo canviar de feina, de sector, començo de zero, on no em coneix ningú, per tant és com si tornes a tenir 20 anys laboralment, perquè clar, tu als 20 anys t'has fet una formació, una experiència, arribes als 40 que hi pots dir tinc 10 anys d'experiència fent això, però canvies de sector, no? I dius, mira, ara em dedico a aquesta altra cosa, i no tinc experiència i tinc 40 anys. Quan es pot tardar, perquè amb aquesta edat ja tens experiència de la vida, tens altres coses que poden compensar tota aquesta experiència que no tens. Ara ho estàs dient, perquè no es parteix mai de zero. Clar. Els projectes, sobretot quan ja es munten amb una certa edat, és com la suma de tot el que hem fet abans, perquè hem recorregut molt camí i potser no és exactament el mateix sector, però tenim molts aprenentatges, tenim moltes qualitats, habilitats que hem anat adquirint i que se sume a l'activitat que anem a fer. El procés depèn de cada persona. Hi ha gent que és molt ràpida i molt intuïtiva i s'hi llença abans de quasi tenir un projecte, ja estan al carrer venent. Hi ha gent que medita molt. Nosaltres acompanyem projectes que aproximadament en 3 mesos comencen a activar-se, no? És veritat que són processos interns importants, no? I de feina un s'ha d'implicar. Quan vol un canvi de vida, ja ho sabeu, és com no només amb formació, sinó personal que està preparat. Al final és col·locar el teu dia a dia amb allò, vull dir, no és de dir treballo de 9 a 1 i de 3 a 5, si nosaltres a quines hores parlem, Cuca? A tota hora, a tota hora. Ens estem tornant molt nocturnes, o sigui, no tenim hores. Perquè al final estàs engegant un projecte, no? I a part de la il·lusió, poses les ganes i vols que això funcioni, i llavors tu no estàs limitat a un... Això és el que et comentava, que quan un agafa un projecte personal, clar, no és el mateix que treballar en una empresa on tens molta estructura. Clar, parlem de que comences des de zero i que l'única estructura ets tu. Ets tu. Totalment. Però aquí també dependrà del rodatge que tu hagis tingut prèviament, no? Perquè hi ha molts emprenedors que són empresaris, no? I que tenen una altra mentalitat i ja de seguida ja fan un pla de negoci, s'ho miren diferent, contracten a gent, agafen recursos. Hi ha altres emprenedors que també depèn del pressupost. Clar, que no tenen ni un duro. Heu parlat de pressupost i de recursos. Recursos. Hi ha moltes situacions i depèn de cada situació, clar, hi ha un temps diferents, no? Però sí que el que comentava la Marta és més o menys un període que pots tenir les bases ja més o menys establertes per començar a caminar. El que ens quedem una mica és que si no estem contents amb la feina que fem, sempre estem a temps de canviar. O sigui, això ens ha quedat molt clar. Al 100%. Què aconsellaríeu vosaltres en aquest moment a aquestes persones que estan
justament en el moment que diuen és que no em puc aixecar per anar a treballar. Well, jo com ho he viscut, i estant amb tot l'entorn bé, perquè no és allò de dir, hòstia, és que estic malament, no? Estan tot molt bé, jo crec que és escoltar-se i ser sincer amb un mateix. No? Per això nosaltres també creiem que és molt important l'autoconeixement, no? És a dir, tota aquesta àrea que pot ser, amb segons quin entorn et moguis, no és tan popular, però sí que és molt important l'escoltar-te, el ser sincer amb tu i realment després també rodejar-te de persones que tinguin aquestes il·lusions, perquè l'entorn també t'ajuda a fer aquests passos. Al final també és la gent que vibra en el mateix punt que tu, perquè al final cada un va fent la seva cosa, però és trobar una persona o trobar la gent que vibreu en el mateix camí i puguis tirar endavant projectes. I t'has d'anar enfocant amb... Sí, perquè a vegades les persones més properes, que a vegades fins i tot t'estimen més, ostres, vols dir, posen inseguretats... Sempre no, clar, això és el primer, no? Suposo la gent més propera és la que li fa més por, més que inclús a un mateix, no? Les coses. Sí, tal qual. I l'autocrítica també, no? Deu ser bona a l'hora de ser més conscient si realment un projecte el podràs dur a terme o no. O sigui, moltes vegades tenim moltes idees, però hem de ser realistes, no? Sí. No sé si us heu trobat amb gent que li heu tingut que dir no continuïs per aquest camí. Sí que ens hem trobat projectes que hem començat des de zero, projectes que no han tingut res a veure i projectes que han sumat i s'han fet molt grans, projectes que eren un equip i han acabat amb... Perquè tot és un procés, no? És com la creació d'un projecte, és una cosa molt maca, però ha de ser sostenible, perquè hi ha aquesta part de valors i emocional, però hi ha una part real que hem de facturar. I entenc que vosaltres també teniu que creure una mica en el projecte de la persona que acompanyeu, perquè si no, parlem d'essència en aquest sentit. Durant molt de temps, a vegades moltes propostes que ens arriben, a vegades també no hem comunicat a l'empresa, dir, ostres, potser no som la millor agència, saps, o la millor persona per portar-ho, perquè ja veus que la motivació potser és només facturar, nosaltres busquem projectes que vagin a buscar aquesta essència. És que de fet també, quan el projecte es fa amb il·lusió, sense la intenció de guanyar molt, s'acaba guanyant molt, perquè la il·lusió guanya la facturació, no suposo? Vull dir, quan la gent veu que treballes amb il·lusió, creu en tu. Quan un mateix creu en el seu propi projecte és quan els de l'entorn hi començaran a creure. I aquí és quan arriba ja la remuneració o els resultats. És un concepte que s'ha de tenir en compte perquè el tema econòmic és bàsic, però és una taula que té més potes. A partir d'aquí cada un posa les potes que decideix. Potser abans només es miraven la pota de l'economia, i ara el que dèiem, la pota de la qualitat de vida, de la motivació, de la salut, del propòsit, de l'impacte que tinguis, hi ha molts altres enfocs. Doncs no sé, a mi m'agrada molt aquest tema perquè a més crec que l'està vivint moltíssima gent i gent que és això, que té un projecte amb il·lusió, el canvi de la societat, de les tecnologies, de tot també ha fet, quanta gent ara viu de les xarxes socials, tot això ha sigut una transformació molt gran i per això ens ha agradat molt que ens vinguéssiu a acompanyar en aquesta tertúlia i poder comentar això amb experts com vosaltres. Us esperem un altre dia perquè podem comentar moltes coses més de les que hem parlat avui perquè el tema dona de sí, podem allargar molt més i crec que a la gent li pot interessar moltes coses que ens podeu aportar. I, Lali, un anunci i tornem. Un anunci i tornem. El passat 21 de setembre va ser el Dia Mundial de l'Alzheimer, una malaltia que afecta 900.000 persones a Espanya. Cada 7 segons hi ha un nou cas de demència al món. Així és, Lali, per això avui ens visita l'Anna Paré, nutricionista, dietista i farmacèutica, que acaba de publicar el seu primer llibre, Cuinar per la memòria. Benvinguda, Anna. Molt bon dia, moltes gràcies. Benvinguda a la prop teu. Ja he vist que tens un desplegament. Sí, hem portat aquí un exemplar del llibre en català, La cuina de la memòria, i també està publicat en castellà, La cocina de la memòria. Un llibre que hem escrit a 4 mans amb en Pep Noguer, que és cuiner,
Jo he fet la part més tècnica i ell ha fet les receptes. I que breument, d'aquí uns dies, es publicarà i es llançarà a algun lloc de Barcelona, no? Sí, bé, de fet, la setmana passada el vam presentar a Barcelona, ja es pot trobar a les llibreries i el 5 d'octubre, el dijous de la setmana que ve, presentem el llibre amb en Pep Noguer a la llibreria de Sabadell, al carrer Sant Antoni. Si parlem de la cuina de la memòria, existeix una relació directa entre els aliments i la salut cerebral? I tant que existeix aquesta relació, de la mateixa manera com sabem que l'alimentació és important per prevenir les malalties cardiovasculars, la diabetis o el càncer, també ho és per la salut cerebral. Quins són els aliments que afavoreixen que la nostra salut mental, diguéssim, mental no ben bé, més bé cerebral, quins són els que ens beneficien més? Doncs mira, aquí hem portat alguns aliments, com veieu són aliments de colors. Perquè quan parlem d'aliments i parlem de nutrients, moltes vegades parlem de vitamines, minerals, les proteïnes, els greixos, però vull parlar avui de dos tipus de components, que són els polifenols i els carotenoides, que es troben només en aliments d'origen vegetal. Per això avui tenim aquí algunes verdures i també els fruits secs. Molt color de la tardor, eh? Molt color de tardor, perquè tant polifenols com carotenoides són pigments, per això es troben en aliments que tenen color, sobretot tot el que són fruites i verdures de color morat, de color vermell, vermellós, lilós, morat, com serien també els nabius, les mores, els gerds, les cireres, les figues, la magrana, que també tindrem aviat, o aquí tenim les albergínies, la col llombarda, que també trobem els polifenols als fruits secs, com les nous, ametlles, avellanes, anacards. I d'altra banda tenim els carotenoides, per això veiem també aliments de color ataronjat, que és un altre pigment i que els trobem a les pastanagues, a la carbassa, al moniato, però també a les fruites d'estiu, com els préssecs, nespres, albercocs, el mango. I per què parlem de polifenols i carotenoides? Deixa'm acabar d'explicar-ho. Per què són importants? Doncs perquè són antioxidants i antiinflamatoris. I això és molt important per a la nostra salut cerebral. Cuinats de qualsevol manera o millor crus? Aviam, hi ha determinats aliments que s'aprofiten millor en cru, però també es poden donar coccions saludables, que per això hem dedicat un apartat de receptes en aquest llibre, perquè totes les persones que tinguin interès en aquesta secció puguin aprendre quina és la millor manera de cuinar-los. També he vist que en alguna de les receptes que has penjat en el teu Instagram has combinat, per exemple, has fet una crema i has ficat una miqueta de fruits secs que poden ser un bon complement, no? Per aquestes cremes que fem ara, hem passat l'estiu, però anem cap al fred i sempre ens agrada arribar a casa i fer una bona crema calenta. De fet, els fruits secs és un supernutrient per la composició que té. És un aliment ric en proteïna d'origen vegetal, ric en fibra, vitamines, minerals, té aquests polifenols també, i els podem utilitzar en qualsevol moment del dia, ja sigui a l'esmorzar, mig matí, mitja tarda, o, per exemple, amb un iogurt també. I, com tu deies, per complementar una recepta com una crema de verdures, o bé una amanida, o unes verdures al vapor, o unes verdures saltejades. I justament parlant de la memòria, tenim que hi ha molts estudis publicats sobre la relació beneficiosa dels fruits secs per evitar el deteriorament cognitiu. I tenim un estudi recentment publicat de la Universitat Rovira i Virgili, en la qual s'ha demostrat que menjar un grapat de fruits secs, una ració que considerem que són uns 25 grams de fruits secs, com a mínim 3 cops a la setmana, és una bona manera de prevenir el deteriorament cognitiu. Parlàvem de l'Alzheimer, entenc que també va tot molt relacionat i es pot prevenir aquesta malaltia que està tan al dia entre nosaltres? Es pot prevenir amb algun tipus d'alimentació adequada? És molt important l'alimentació. L'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, cada vegada vivim més anys i per tant totes aquelles malalties relacionades amb l'edat són més prevalents i ens trobem que l'Alzheimer és una malaltia de la qual només un 1% dels casos està relacionat amb els gens. Per això és molt important conèixer quins són els altres factors de risc i entre els quals hi trobem l'alimentació. Tenir una bona alimentació, jo sempre dic que quelcom que fem de forma rutinària cada dia, que és menjar, pot actuar com un factor de risc de les malalties neurodegeneratives i de l'Alzheimer, que avui parlem de l'Alzheimer,
o pot actuar com un factor de protecció. L'alimentació és important, també evitar l'alcohol, l'alcohol és un tòxic pel nostre cervell, l'estil de vida, parlem de l'exercici físic, evitar el sedentarisme, evitar el tabac, també evitar o controlar determinades malalties com la diabetis, la hipertensió arterial, que també són factors de risc, tenir una bona qualitat de son, fixeu-vos que estem parlant de factors de risc modificables. Per això és tan important que fem aquest pas i comencem a actuar per prevenir el deteriorament cognitiu i la pèrdua de memòria. Doncs serà molt important tenir aquest llibre, La cuina de la memòria, a les nostres llibreries de casa, tots allà, perquè serà un bon tàndem al que podrem conviure. I també imagino que l'esport serà una part molt important complementant aquesta alimentació, no? Efectivament, hi ha un capítol en el llibre dedicat a què més puc fer, a part de tenir en compte la meva alimentació, què més puc fer per millorar la meva memòria, i parlo de la importància de l'exercici físic. El nostre cos està dissenyat per bellugar-se, el sedentarisme és un dels problemes més grans que tenim actualment a la nostra societat i és molt important fer exercici físic cada dia per tenir una bona salut i també un bon estar a nivell cerebral. Doncs Anna, benvinguda per primera vegada a la Propa Teu, espero que no sigui l'última. Gràcies per convidar-me. A la secció de nutrició molts dies més, Gràcies. perquè els seus consells sempre seran benvinguts. I ara seguirem parlant de salut i benestar. Moltes gràcies. I com ens deia l'Anna Paré, és molt important també l'activitat física. I per això avui tenim amb nosaltres el Marc de ProHàbits, que estan especialitzats en ajudar la gent a fer un canvi d'hàbits. Bon dia, Marc. Hola, bon dia. Què tal? Què ens expliques avui? Doncs bueno, avui vindrem a parlar sobre una dolència que tenim cada vegada més persones. Bueno, que és el mal d'esquena, no? Provocat per estar tot el dia amb els ordenadors, els mòbils, les pantalles. Tot això, quines conseqüències té estar tantes hores davant de les pantalles? Doncs exacte, nosaltres li diem la pantallitis. Està clar que allò que fem cada dia de forma repetida, hàbits, si no són els correctes, doncs ens aportaran coses negatives. En aquest cas, per exemple, el tema d'estar tot el dia davant d'una pantalla, llavors si seus aquí... Sento. Això és el que fem molts tot el dia, estar sentats... Bueno, jo tinc mal d'esquena i sempre em queixo de mal d'esquena, però a tothom que em queixo de mal d'esquena em diu que també. No, per tant, crec que és algo molt general. Clar, aquesta postura teva, si a més més li poses una pantalla davant, un ordinador... Ara m'estic posant recte, però la meva postura natural ara és fa així. trampes, És així. Vale? O amb el mòbil. Clar. Perquè hi ha gent que diu, no, si jo no faig l'ordinador, però estic amb el mòbil. Quan estem amb el mòbil, la tendència és corbar l'esquena endavant. Correcte. Llavors, què passa? Que estem tantes hores davant de la pantalla, davant del mòbil, que el nostre cos ha somatitzat aquesta manera de fer i tota la part anterior del cos s'ha escurçat. Això s'escurça. S'escurça, es fa molt més tònica, molt més forta, i la part de darrere és la que cada vegada està més dèbil, més flonja, més amb necessitat d'activar-se. Bueno, i llavors, quins consells donaries per evitar tot això, d'anar-nos corbant amb el temps, no? Sí, primer de tot, ens hem d'aixecar, com fa la Lali, cada mitja hora, una hora, estiguem sentats al sofà, estiguem sentats en una cadira, doncs ens anem aixecant. Això, primer consell. No pot ser que ens passem 4, 5, 6 hores sentats sense moure'ns. Això a nivell circulatori és un desastre. I això ja ho parlarem un altre dia. Però avui parlem sobre el tema de la postura. Doncs és viable fer coses i canviar la tendència del cos, però hem de fer-ho com? Incorporant nous hàbits. Llavors nosaltres proposem 5 exercicis. T'animes a fer-los? Sí, home, i tant! 5 exercicis molt fàcils, que el que hauríem de fer és repetir-los com a mínim un parell de cops al dia. Són 3 minuts que ens portaran, 4, però si ho fem de forma repetida ens generarà aquest canvi de tendència. Bueno, jo li he preguntat al Marc, cal que em canvi i em vesteixi d'esport? I m'ha dit, mira, per aquests exercicis no fa falta perquè es pot fer tothom des de casa, per tant, tots els que estigueu a casa us podeu posar drets davant de la tele i el Marc ens anirà dient què hem de fer. Primer de tot és, en lloc d'anar com enfonsats per la vida, anem a veure si pensem que ens tiba algú d'un fil pel cap. Hauríem de posar-nos com amunt, no? Com si alguns ens tibés cap a dalt. I la barbeta anem a intentar
que se'n vagi una miqueta cap a baix, de manera que la musculatura del coll, l'esternocleido, s'activi. Com fent papada, Sí, no? com fent papada, no queda molt maco, però com que estem sols, no passa res. Com no ens veu ningú, no ens veu ningú, ara. no ens veu ningú. Vale? Llavors, aguantem 5, 8, 10 segons i afluixem. Veus? I tornem a la postura normal, exacte, no? que la nostra postura de moment serà la que tenim. I tornem a activar un altre cop. Inspiro i trec aire i... Vale? Aquest 3-4 cops per activar, com si ens tinguessin. Vale? Un nou exercici, vale? Per començar a activar tota la musculatura de la part posterior. La idea seria que anem a inspirar, sí? Anem a inspirar i obrir braços, com si volguéssim que les paletilles, les escàpules, es anessin a tocar per darrere, i quan inspirem també mirem al sostre i trec aire. Clar, amb això notes com una descompressió aquí davant, no? Totalment, ja comencem a intentar que tota aquesta musculatura posterior comenci a activar-se i... Et dic una cosa, aquesta sensació inclús m'agrada, Sí? perquè és una sensació de Clar, és com que- quan t'estires, no? Correcte, Quan és- portem rato i ens estirem davant Sí. de l'ordenador... És que hem d'aconseguir que tota aquesta part que està escurçada comenci a estirar-se. I, a més, tota la part de darrere que està sense to, comenci a tenir to. Vale? Anem a provar, anem a inspirar i quan inspiro i tibo els braços enrere, miro el sostre i afluixo. I en fem una més, inspiro i afluixo. Vale? Aquest és també molt fàcil i molt fàcil de fer, ens podem posar davant d'un mirall o no. Vale? L'altre seria amb els colzes, vale? No cal estar aquí, sinó ombros relaxats. Cap avall, no? Cap avall, relaxem. I la idea és que aquí estem activant, fixa't, ja estem activant tota aquesta musculatura que és la que volem activar. Doncs a partir d'aquí, mantenint els colzes tal com estan, simplement pugem una mica les mans. Jo podré arribar més amunt o més avall, m'és igual, perquè al final la mobilitat de darrere està escurçada. Per tant, hem d'intentar que Aquí mica també en mica... noto el braç. Com tiba. No, totalment, perquè al final tota la musculatura, també el bíceps, ha anat perdent to. Llavors anem a intentar que tot això es vagi corregint. Anem a inspirar i afluixes. I inspirem. Juntem com les escàpules ja estan treballant, tota la musculatura posterior, paravertebral està en marxa, afluixem. I una més, vale? I ja notarem com que tota la musculatura posterior comença a activar-se, comencem a obrir, vale? Perfecte, la Lali és una crac, ho fa molt bé, si això ho repeteix... Bueno, jo haig de dir que no faig gaire esport, n'hauria de fer doncs hem més, de hauria d'agafar començar, bons hem de començar. Però ara amb tu, Marc, ja veuràs que la cosa canvia. Anem a pel quart, vale? En farem 5 només. Colzes, vale? I la idea és simplement inspiro i obro colzes. Hem de fer-ho fins al màxim que puguem o fins a quin punt? Intentem que no hi hagi mai dolor. Si jo aquí ja noto, doncs paro aquí. Ja podrem guanyar mil·límetres, centímetres, mica en mica. Llavors, exacte, i traiem aire, tanques. Fixeu-vos com el pectoral va estirant-se. També fem tensió, maliquen dintre, apretant, i buidem. I traiem aire i afluixem. Ja estem intentant activar tota la part posterior que ens està ajudant a canviar aquest canvi, a fer aquest canvi de tendència de la musculatura. En lloc d'estar tot el dia aquí, ja li estem dient... És que realment són exercicis que et relaxen. Són els típics que, el que fèiem abans, no? De quan t'estires, que estàs al sofà, o aquest, el típic de quan ens estirem, no? Vindria a ser un estirament per descansar. Sí, i a més d'aquesta manera trenquem una mica amb el dia a dia que estem fent, jo què sé, davant d'una pantalla, davant d'una butaca, amb una cadira, és igual, ens aixequem, fem aquests 5 exercicis. El 5è, que no ens el deixem. Com estaves, ja amb els colzes oberts. I aquí intentarem... Les cames com les hem de posar? Una mica obertes? Una mica obertes, en pla de les caderes, i sense tensió, o sigui, no cal posar-se tens, sinó aquí obro, i el que faig és intentar que el colze vagi a buscar la cadera contrària, al treure aire. I inspiro, pujo, i trec aire, i estem activant tota la part posterior, i a més estirant tota la zona dorsal que s'ha quedat, que l'estem despertant, l'estem ajudant a despertar-se. Cada exercici ideal, 15-20 segons, 3 o 4 vegades.
I això hauríem de fer-ho cada dia? Sí, cada dia estaria molt bé fer-ho com a mínim un parell de cops. Com a mínim. Per què? Perquè és que si resulta que ens passem tot el dia aquí i no ho fem mai o ho comencem a fer... Amb això evitaríem la típica gepa? Sí, clar, és que el problema és que ara és mal d'esquena, perquè tu ets molt jove, però ets molt jove. No tant, ja no tant. I llavors què passarà? Que d'aquí un temps diran ai, tenia mal d'esquena i ara ja no tinc mal d'esquena, ara ja directament vaig amb aquesta postura. Hem d'intentar ja treballar. És que al final són uns mals hàbits que anem agafant, ens anem corbant i al final ja es converteix en la nostra postura. Exacte, hem d'intentar, canviar hàbits no és ràpid, però sí que és efectiu, si som constants. Llavors hem d'intentar això. Perquè sí que és veritat que ens cuidem molt de que se'ns vegi la cara maca, d'anar a l'esteticient, totes aquestes cosetes les cuidem molt, però sí que és veritat que una mala postura ja és com que... No, i a més fa incòmode el dia a dia, que al final hem de sentir-nos bé, hem de sentir-nos actius, forts, llavors hem de canviar aquesta manera de fer. Aquest seria un primer pas per canviar les postures. N'hi ha molts més exercicis. La tira. Tornaràs, Marc? Això, si em convideu, sempre. Estàs convidadíssim perquè ens encanten aquests consells. I què ens podries explicar, per exemple, el pròxim dia? Home, el proper dia podríem començar també hem treballat l'esquena. La part abdominal. Aquesta ens preocupa molt a tots. Sí, però sobretot ens ha de preocupar no només per un tema estètic, sinó per un tema funcional. Bueno, és que jo, per exemple, en el meu cas que tinc escoliosi, com molta gent, perquè al final el primer que em va dir el metge és o que fes natació o exercicis d'aquests, però que sobretot enfortís aquesta part, perquè això compensa una mica el que ens fa l'escoliosi, no? Totalment. La part que no aguantaria la columna, l'aguantaria la massa muscular. Clar, això és la nostra base, i si aquesta base està dèbil, o que no treballa, doncs totes les anomalies que tenim a nivell de columna encara es noten més. Clar. Doncs moltíssimes gràcies, Marc. vosaltres. Cuca! Marc, jo he pres molta nota. Ara no tinc excuses perquè aquests exercicis, de fet, es poden fer a qualsevol lloc. És que des de casa estàs a l'ordenador un rato, que portes res estona i dius, vinga, em vaig a Va, estirar. a veure si els feu. Jo els faré. Si els feu. No, jo els faré, perquè més... Em comprometo, jo també em comprometo. És com fer un badall, saps? Et relaxes quan acabes, no? Vull dir, els farem. Donem-nos aquestes píldores de salut cada dia. I tant. Esperem que aquests consells també siguin bons pels nostres televidents, Segur. I avui acabem, Lali, ja. Acabem el programa, esperem que us hagi agradat i ens veiem tots els divendres a partir de les 12. De 12 a 1, a prop teu. Us esperem.